Queden pocs dies perquè el Joel i el Marc tirin des del mig del camp aquí a la Bombonera i optin a guanyar un premi de fins a 100.000 euros amb la cistella dels teus somnis de Morabanc. Avui, segon entrenament oficial, poden llançar 5 i només 5 llançaments en aquesta cistella, la cistella on tiraran dijous, per guanyar el premi, que els hi pot canviar la vida. Vam entrenar l'altre dia amb el Joan i de fet, lo complicat és de tirar-la recta i sobretot arribar-hi segons la tècnica que vulguis tirar. De fet, hi ha bastantes maneres de tirar-la i cada un ha de trobar la seva manera. Tot sigui dit que el dia aquell segurament no tiraràs res de lo que havies previst perquè, clar, amb la gent i amb tot l'estadi ple i la pressió sortirà el que sortirà, és molt complicat. N'hem cistellat alguna i esperem que aquell dia sigui el mateix, es pugui reproduir. La qüestió és que quan t'entrenes en tires moltes i al final en cistelles una. Aquí són 3 tirs i això és complicat, però cal anar-hi i donar-ho tot per poder-ho fer. L'altre dia amb el Joan la vam ficar. Jo la vaig ficar 2 vegades i el meu company una, però també està bé a punt també. I jo crec que sí, i la fotrem els dos la fotrem, sí, jo crec que sí. El més difícil és la coordinació, perquè tens de coordinar, la força la tens. Jo em pensava que era més lluny, però ara veig que no. La força la tenim, l'únic és la coordinació. La cita dijous 24, aquí, a la Bombonera, 2 tiradors i 100.000 euros en joc. La cistella dels teus somnis de Morabanc.